Una càmera pròpia és una exposició que s'emmarca dins del projecte de Finestres de la Memòria de la Casa Elizalde i com totes les mostres que s'han anat impulsant des d'aquest projecte el que busca de manera comuna és treballar amb material fotogràfic que pertany o que ha estat elaborat de gent que ha viscut a l'Eixample, veïns actuals o gent que ja ha tingut alguna vinculació amb el barri. En particular aquesta, per això, es centra en aquelles veïnes o aquells veïns que han tingut dones a la família o properes a elles que han practicat la fotografia des de diferents tipus, ja sigui de manera aficionada, de manera amateur o amb una dedicació professional, o recuperant fotografies d'arxiu de dones que han tingut vinculació amb l'Eixample i que podrien datar de finals del segle XIX. Vam decidir que el que faríem és intentar entendre quines variables han funcionat en el temps, han condicionat en el temps, com la dona s'ha apropat a la fotografia. I s'ha apropat, les dones, dones particulars, s'han apropat de moltes maneres diferents, depenent, a vegades, de l'època, és diferent quins usos hi ha ara de la fotografia que els que hi havia abans, de l'espai socioeconòmic a la que pertanyien, de l'edat, inclús del gènere fotogràfic. Vam decidir que treballaríem 3 àmbits concrets que hem definit com el domèstic, l'amateur i el professional. A partir d'aquí proposem una exposició, per tant, bastant descriptiva, bastant minuciosa, en el sentit de veure dades, de descriure com són les pràctiques, quines dones, quin tipus de fotografia, per intentar fer precisament aquest mapeig que demostra que des de ben a l'inici de la fotografia o de l'extensió de la fotografia hi ha dones que estan vinculades amb la seva pràctica. Per tant, en aquest sentit, que hi ha dones que han exercit la fotografia al llarg de la història, claríssimament sí. Altra cosa és en quina mesura nosaltres podem organitzar exposicions, podem arribar al seu material per treballar aquest tema. Això és realment complicat perquè tot el que ha estat la preservació i el testimoni de la seva pràctica ha tingut una arribada absolutament desigual en els nostres dies.